És l'agraïment i la salutació d'una institució relativament petita, ara ja amb 20 anys de treball i d'esforç continuat. Però que des del primer dia, quan la vàrem definir amb Ramon Trias Fargas, volíem que sobretot fos capdavantera en el que feia i fa, formació i divulgació financera, estigués ben situada internacionalment, fos útil i estigués compromesa amb el sector bancari i financer de Catalunya i d'Espanya. Crec sincerament que 20 anys després aquells objectius, aquella missió, s'han complert amb escreix. Primer, capdavantera en el que feia i fa, formació i divulgació financera. Bueno, els nostres postgraus, els nostres cursos d'especialització, són els únics que a Espanya han complert ja 18, 19, 20 anys, no? Fent-se regularment i donant accés als professionals catalans i d'altres parts d'Espanya a les certificacions professionals de més prestigi en l'entorn financer internacional. L'IEF és l'única entitat a Espanya que forma part de les xarxes de formació financera més prestigioses. El més important, però, són els ara ja 90.000 alumnes en aquests 20 anys. La meitat a Catalunya i la meitat arreu. Són d'ells, evidentment, molts avui aquí en les seves condicions de directius d'entitats, del que més orgullós ens sentim. Els Premis IEF presenten ja un quadre de guanyadors admirable i espero que segueixin engrandint-se, ja que són una referència magnífica per a la comunitat financera. Uns quants agraïments a extendre i també voldré demanar un perdó. Crec que no me'l mereixo, aquest premi. D'altra banda, crec que sóc relativament jove i que, per tant, tinc prou temps endavant com perquè pugui continuar treballant i acabar mereixent-lo. També a l'Institut d'Estudis Financers, que és el patrocinador del premi, i l'anfitrió d'aquest acte, aquest vespre, també avui estic molt agraït. I a més els vull felicitar doncs, per la tasca continuada que fan de formació. Suposo que el premi se'm dona en bona part per les contribucions científiques que pugui haver fet, per les publicacions. Moltes d'aquestes publicacions són amb coautors, no les he fet jo soles, i per tant també vull, tot i que no estiguin aquí, estan escampats arreu del món, agrair aquests coautors, doncs, tot el que m'han donat, tot el que he après d'ells, persones com especialment Rich Clarida o Mark Gertler o el mateix Olivier Blanchard, que va ser el meu supervisor quan feia la tesi doctoral a l'MIT i que després ha estat coautor. Vull esmentar les tres institucions amb les que tinc una vinculació més forta actualment: el Centre de Recerca en Economia Internacional, el CREI, el Departament d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra i la Barcelona Graduate School of Economics. Les tres tenen com a fundador el conseller Mas Colell. Per tant, també vull agrair-li a Andreu Mas Colell doncs, la part que li correspon. Una persona, la que he tingut sempre al meu costat i que avui m'acompanya aquest vespre, al rebre aquest premi, que és la meva esposa, l'Ellen Caldwell. Bona nit. Gràcies pel premi. Estic sorprès, sí que aquest mes han sigut uns quants, però aquest m'agrada molt, i més pel motiu. I també m'agrada, jo seré molt curt, seré molt breu, m'agrada molt també perquè és els periodistes el que em sorprèn a mi, que m'hagin donat aquest premi, perquè jo no tinc massa bona fama de bona relació amb la premsa. Sempre he pensat que, bueno, a vegades intento que entenguin les coses, però quan ho llegeixo el que els explico, dic, no n'han entès res. Sembla mentida, no? No, ja. I ho torno a insistir, torno a provar i no hi ha manera. No et fiquis mai a fer rèpliques a la premsa, a no ser que compris un diari. Vale? I llavors, doncs, jo sempre he sigut molt escèptic amb la premsa, per això agraeixo tant
si un dia voleu, no sé per aquí està la persona de la meva empresa que aporta aquestes coses, aquest arxiu d'elementos del Banco de Sangre, un dia haurem de fer alguna cosa amb això, no? Quiero, en primer lugar, agradecer al Instituto de Estudios Financieros y a su jurado la concesión de este premio. Primero porque es un, yo creo que es un premio muy reputado, muy valioso también para nosotros. Y en segundo lugar porque nos lo conceden con instituciones que son especialmente ilustres. FEDEA es lo que es gracias a sus patronos. Somos, en alguna manera, son ellos nuestros productores de una película en la que nosotros somos, de alguna manera, los intérpretes que intentamos hacerla lo mejor posible. Y ellos, durante estos 25 o 26 años, nos han permitido darnos una enorme libertad y una enorme independencia a la hora de intentar llevar a cabo la tarea que teníamos que realizar, dedicando este premio a la memoria de Luis Ángel Rojo. Sabéis que Luis Ángel Rojo fue el inspirador de FEDEA. En primer lugar, es lógico que quiera agradecer al Instituto de Estudios Financieros, esta entidad de referencia que tenemos aquí en Barcelona, que se dedica a la formación y a la divulgación bancaria y financiera. La labor que están haciendo creo que es inconmensurable porque es silenciosa, 90.000 personas se han formado, y felicidades por haber establecido estos premios a la excelencia financiera. También a los jurados de esta cuarta edición, formado por excelentes emprendedores, por excelentes profesionales del mundo empresarial, financiero y de la comunicación. Gracias de todo corazón por vuestra confianza. Hijo mío, no olvides nunca que debes tener en el entendimiento fe. Si no estás convencido de algo, en el entendimiento fe, que es lo que habéis visto los galardonados. En la palabra sabiduría. En tu conducta, valor. Y en la vida, servicio. Pues bien, a esto tan solo añadiría el ejemplo que vi encarnado en la vida de mis padres. Y que consistía en la cultura del esfuerzo continuado sin rechistar. El respeto a la palabra dada. Hijo mío, cuando des una palabra, aguántala. Y el vivir en la verdad. Procura ser transparente, procura ser claro. Que todo lo bueno en mí se lo debo a mis padres. A en Jordi Galí le diría que está perdonat, pero amb una condició, que continuï treballant tan fort com fins ara. A Pablo Vázquez, que sé de bona font, que Rojo estaria molt orgullós de com s'està desenvolupant FEDEA. A Isidre Feiner, que continuï liderant. I a Víctor Grífols, que no em pregunti quan, però que estic segur que d'aquesta ens en sortirem. I ens en sortirem enfortits. I ens donem enfortits perquè aquest és un país amb molta força. I una prova d'això és que una institució com l'Institut d'Estudis Financers pot trobar un jurat que sigui capaç de donar un premi a aquestes quatre persones i institucions, una mena de F quadrat, G quadrat. L'any que ve tindreu una feina molt difícil. Dit això, que aprofiti. Thank you.